Són cartells, fulletons i llibres amb el logotip d'Empúries Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, uns elements que finalment no seran realitat. Les comarques de Girona continuen sense tenir cap punt reconegut per la UNESCO. Ara mateix, al barri vell de Girona, les esglésies romàniques de l'Alta Garrotxa, el Call Jueu de Besalú o la Portalada de Ripoll són projectes aturats. El mateix passa amb el conjunt monumental d'Empúries, que després de ser inclòs a la candidatura de l'Albera va perdre totes les opcions. Actualment la candidatura d'Empúries com a patrimoni mundial doncs està en stand-by, no està fent cap tipus de procés per tirar endavant aquesta declaració, degut bàsicament a que ja es va presentar a l'any 2005 dins de la candidatura de les Alberes, i com sabeu doncs la proposta de la candidatura de patrimoni mundial de les Alberes no va sortir, es va tindre que retirar, i per tant també com Empúries estava inclosa dins d'aquesta candidatura, doncs també es va retirar la proposta de que Empúries fos patrimoni mundial dins d'aquesta candidatura marc de les Alberes, no? Tot i que el projecte d'Empúries estava treballat i recolzat per les administracions, inclòs pel Congrés a Madrid, l'entitat pública encarregada de decidir qui es presenta a les candidatures per la UNESCO va optar per fer una proposta conjunta. Aquest tema, que de cop es presentessin més propostes a les comarques de Girona i la nova política de la UNESCO, van fer que el projecte s'extingís. Una candidatura com a patrimoni mundial és molt complexa, perquè aquestes propostes de candidatura les ha de presentar l'Estat espanyol a la UNESCO, i això es decideix a través del Consejo del Patrimonio Histórico Español, que se reuneix cada any per dir quines són les candidatures que es presenten per part de l'Estat espanyol a la UNESCO cada any, no? La candidatura d'Empúries es va iniciar en l'any 2000 amb la inclusió de la candidatura d'Empúries, sobretot per el seu llegat grec, perquè, com sabeu, és l'única ciutat grega que està documentada a la península Ibèrica, i a partir de l'any 2000 es van fer tota una sèrie de gestions per tirar endavant aquesta candidatura. Per exemple, es va constituir una comissió d'impuls d'aquesta candidatura, en la qual estava la Diputació de Girona, l'Ajuntament de l'Escala i la Generalitat de Catalunya a través del Departament de Cultura, i durant tot l'any 2003 es van fer tota una sèrie de gestions importants, com per exemple doncs, l'aprovació de la candidatura d'Empúries en el Congrés de l'Estat espanyol per part de tots els grups polítics, per part de la Diputació de Girona. Es va fer un logotip també que volia reflectir aquesta imatge de la candidatura d'Empúries, i es va crear també ja unes sessions de treball amb una sèrie d'experts per poder crear aquesta bestia, aquesta candidatura d'Empúries, no? Durant aquest procés doncs va sortir la proposta també de que es declarés patrimoni mundial tota la zona de les Alberes, i això va ser un procés paral·lel en el qual finalment al mes de juny de l'any 2005 aquest Consejo del Patrimonio Histórico Español va decidir presentar per les comarques de Girona únicament la candidatura de les Alberes, però incloent dins de les Alberes la candidatura d'Empúries. Per què? Perquè semblava que era més lògic que en unes comarques en les quals no hi havia cap tipus de declaració de patrimoni mundial, doncs que no tenia sentit dos candidatures competint per la mateixa consideració, i per tant es va decidir incloure Empúries en la de les Alberes, no? I a partir d'ahir el procés va anar com he dit anteriorment, no? La candidatura de les Alberes es va retirar perquè ja la UNESCO va considerar que no seria candidata a ser patrimoni mundial, i des d'aquest moment, doncs, com he dit abans, no s'ha fet ja cap altre tipus d'actuació. En quedar estroncades les aspiracions de ser patrimoni per la UNESCO, queda clara la decepció, però no renuncia a seguir treballant per la difusió del jaciment, sigui o no patrimoni de la humanitat. I a partir d'ara, doncs, nosaltres, evidentment, com he dit abans, la possibilitat de que Empúries sigui declarada o continuï la candidatura com a patrimoni mundial depèn principalment del Departament de Cultura, de la Generalitat de Catalunya i després també de l'Estat espanyol, però nosaltres des d'Empúries continuem treballant amb els mateixos projectes, les mateixes il·lusions, tant si està declarada patrimoni mundial com si no, no? I per tant, nosaltres des d'aquí, des d'Empúries, doncs farem tot allò que es determini per part de la Generalitat de Catalunya, i de moment, com dic, doncs el tema no està més o menys en procés d'aturat, no?